Puc fer-te tornar a aquell moment que creies oblidat i fer-te créixer en un instant. Puc veure dintre teu i descobrir-te nous punts de vista. Puc fer-te creure en el destí i fer que el món giri al teu voltant. Puc fer-te sentir lliure, descobrir-te camins que creies impossibles i portar-te a llocs on ningú més ha arribat. Puc emocionar-te, espantar-te, fer-te riure o plorar. Fins que les llums s'encenguin i tu deixis d'estar allà. Perquè sense tu, el cinema no existeix.